convenient s'obrir la sessió. El primer punt de l'ordre del dia és aprovació, si es procede, de les actes de sessió anterior del 26 d'abril, 22 de maig i 3 de juny de 2013. El segon punt de l'ordre del dia és presa de possessió del càrrec de regidor de la senyoreta Neida Merlos San Juan. Honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Castalla, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Si és procedent de la ratificació de la resolució de l'alcaldia presidència sobre la sol·licitud d'inclusió de les obres denominades Obra d'Urbanització de l'Avinguda República Argentina en el municipi de Castalla, a l'empar de la convocatòria per al Pla Provincial de Cooperació a les Obres i Servicis de la Diputació Provincial. Sí, efectivamente, somete a la aprobación de l'Ajuntamiento Pleno es... la ratificación de la resolución de la Alcaldía de Presidencia número 182/2013 sobre solicitud de inclusión de la obra denominada Urbanización de la Avenida República Argentina, quedando redactada de la siguiente forma, habida cuenta que ha habido que redactar el tenor literal del apartado cuarto. Sería solicitar la inclusión de dicha obra para el plan de obras y servicios de cooperación a las obras y servicios de competencia municipal para 2014, solicitar la concesión de una subvención de 170.077 euros, mostrar la conformidad de la memoria valorada de la obra de urbanización por un importe de 341.623.54 euros, comprometerse a la aportación municipal de 170.811.77 euros, que equivalen al 50% del coste de la obra, la petición de esta obra al realizarse al amparo de la opción B de las bases implica que se pueda solicitar otra subvención para otra obra en la anualidad 2015 y facultar a la señora alcalde presidente para la realización de las gestiones necesarias para llevar a cabo esta solicitud. ¿Algún te ha querido? Sí. Volem que vos aclariu una coseta en el sentit que la proposta del pleno posa que l'obra serà 341.623.000 i l'Ajuntament assumirà 170.811 euros. En la resolució d'alcaldia ens posa que l'Ajuntament es compromet a 341.623.000 equivalent al 50%. Entonces, volem aquesta aclaració perquè en la resolució d'alcaldia posa una cosa y en el tema de la propuesta, pues una otra. Es las cuantías que viene la propuesta una vez que ya desde la Agencia de Desarrollo Local pues empezaron a confrontar las cifras. Pero entonces, ¿quieres decir que ha habido un error? Entonces, ¿cuál es la cifra en concreto? ¿La de 170.000 o la de 341.000? La que viene en el diccionario. O sea, que es que hay 270 o 311. Con 77 euros, es la aportación municipal que es el 50% de la obra. Esa es una, y esa era una de las preguntas. Y la otra pregunta que volen dir es de que si es veu coherent de gastarse 341.000 euros, saben que el 50% la asumirá la Diputación y el otro 50% la asumirá lo que es el Ayuntamiento. Pero em fa molta gràcia perquè en l'últim pleno i en els plenos anteriors sempre estava dient-se que no hi havia suficients partides per a lo que eren serveis socials. Ara estem veient que de moment no s'ha comptat en res de per a serveis socials, sinó que s'ha comptat sempre. Ara sí que hi ha diners suficients per fer aquestes grans obres i per a mi per llevar més zones verdes i les boquetes que tenim en el nostre poble de Castell. Sí, bueno, el projecte de lo que es la Avenida República Argentina, así que hasta ya todos sabemos que las personas van desde la ciudad del Ayuntamiento hasta, pueden arribar hasta lo que era la Triángulo, ¿no? Y todos saben que son seres que puyes, seres que bajes, seres que puyes, seres que bajes. Saben todos que hay unos impresos, que es un perill, que hay chiques, que en mes de uno, que
trajectòria que ha quedat de gràcia, doncs l'han agafat, no? La guerra van així, corrents, i no, no hi ha visibilitat. Per part de la policia, hi ha un munt d'informes, que tu amb jo t'han donat alguna també, quan ha sigut alcaldessa, que diu que hi ha un perill imminent de fer la ciutat vital, no? Entonces, pues, per aquest motiu, nosaltres creiem convenient que aquesta avenida sigui remodelada. I, a més, per lo que estem dient de que el lleven zones verdes, pues jo crec que si, no sé si t'haurà millor el projecte. Sí, el dit, no? Sí, que bueno. Però entonces se'n creen més, ¿vale? Perquè així n'hi ha totes les zones que n'hi ha mortes, el que és, per exemple, la caixa mateixa, quan hi ha la caixa, el banc este que hi ha allí, allí hi ha les persones, no sé si puges, si baixes, però bueno, pues ahí, per exemple, van a... A Xina pues, van a crear-se, jo crec que almenys 400 metres quadrats de zona verda. Després, en la part de dalt, que és enfront de lo que és on creiem fer l'Ajuntament, no sé si es farà, pues, ahí va crear-se una zona verda encara més gran del que n'hi ha. Després, en la part d'on està ara el que va a la cooperativa, el consum, entre el consum, bueno, jo, on vivies tu, pues, ahí també hi ha una zona que va crear-se més zona verda. Per què? O perquè la Avenida República Argentina està en diagonal i que està de totes les maneres són paral·leles, no? I hi ha, uns punts morts, que resulta que el tràfic no sap si puja o si baixa. Llavors, el que anem a fer és, el tràfic estarà tot dirigit per un carril de 6 metres. I el resto serà perquè la gent pugui passejar, posar banquets i, a més, des d'ací fins al que és el Monument de la Sang, serà tot un nivell, no n'hi haurà ni un escaló. La cera de la dreta o la cera de l'esquerra, no? Això és l'explicació del projecte. I que tu estàs dient que a més, que anem a gastar 170 milions i no posem res per salut social. Però bueno, jo vaig a dir que el pla d'obrir servicis, de moment, s'aprova l'any que ve, no? Nosaltres encara no hem fet ningun pressupost, perquè estem en els pressupostos prorrogats, que són els que tenim vosaltres, per tant... Que vau dir que no podíem treballar en ellos i estic treballant. Estic xerrant jo, no? Que m'han estat a tu. Dime. És el que és el pressupost de les obres i servicis. O sigui, l'any que ve molt aproven, que esperem que sí, perquè el dimarts vam estar xerrant, esperem que sí, però almenys presentar alguna cosa perquè t'ho aproven, perquè fins ara no s'havia presentat res. Entonces, la idea que tenim nosaltres, ara, a setembre, quan fem el pressupost o no, ja ficarem les partits que tinguem que ficar. Si hi ha que fer una altra modificació, es farà. Entonces, si algú vol saber alguna cosa més de l'obreta, el Partit Socialista votarem en contra perquè no veiem coherent. El Partit Socialista votarem en contra perquè no veiem coherent les 361.000 euros que van a dedicar-se a aquesta obra. I n'hi ha presentat, l'any passat es va presentar un projecte que era l'obra del convent, que va ser de 90.000 euros. No es preocupes tu que l'obra del convent va fer-se, però també vaig a dir una cosa. Així, en la comissió informativa es va votar que no li se pagaren a unes persones que van fer uns projectes. Siga qui siga. Perquè diu vosaltres que això viene de la legislatura anterior. Ah, i entonces sí, sí que presenten els projectes perquè et donen la subvenció, però no vos pagueu el projecte. ¿Vale? Entonces, a veure si m'ho referim. O una cosa... O... Contestaríem aquesta pregunta? No, alguna observació més sobre el punt de tot el dia? Nosaltres també hem votat en contra perquè estic sentint a Juan Antonio que diu lo de les eres, lo de ciprés, lo que més és lo de la seguretat vial, crec que és un punt important, és un punt important, però bueno, no creiem que tant accidents han hagut ahí. Sí, moment, moment. No, si jo acabo en seguida. Lo que jo hem referit és que el que nosaltres veiem desmesurat és gastar 670.000 euros conforme estan les coses avui dia. Entenc que pugui haver un problema, perquè si hi ha un informe de la policia local és normal que, es faci cas d'això, però vamos, també n'hi ha que veure que 170.000 euros, gastar 170.000 euros en aquest projecte, i conforme estan les coses, nosaltres no ho veiem clar. Gràcies. Pot estar? Bueno, no, 170.000 euros que estàs dient tu. A dia d'avui, en una setmana, bueno, una setmana que portem un mes, un mes, una setmana, ja les tenim. Perquè només que tenen coses cap arreu, que vosaltres l'havíeu contratat, la gent de València, gent de no sé on, gent de no sé quintos, ja n'hi ha quasi 60.000 euros. Què voles gastar vosaltres? L'informe de no sé què, l'informe de no sé quantos, que això ja, ho trobem. Ara quan fem una auditoria ja es troba. Per tant, no són 60.000. O sigui, vos gasteu els diners en l'informe i no passa res. En un paper, un informe és un paper que diu un senyor que haga esto,
¿no? Això no és correcte. Ara, per part del poble no és correcte. Deixa l'explicació. Una observació més sobre el... Quan tinc la constància d'aquest gasto, tornem a parlar. Gràcies. Era lo que dius dels accidents, el meu nebot Jesús el van atropellar ahir davant de ca Salut, perquè ese tos a la dona que pujava no va correr al xiquet que anava i se'l van dur per davant, gràcies a Déu va quedar en vida. Però igual que estava tot que se'l van dur, podia haver mort per culpa de ese tos. Bueno, si no n'hi ha res més, es passa a votació. Vots a favor? Vots en contra? S'aprova la llei de resulta. El quart punt de l'ordre del dia és aprovació, si és procedent, de la ratificació de la resolució de l'alcaldia presidència de la finalització de la intervenció de comptes de les escoles deportives. Intervenció de comptes de les escoles deportives. Sí, por resolución de la alcaldía de presidencia número 203/2013, 28 de junio, se acordó en primer lugar dejar sin efecto el cese temporal de la prestación del contrato del servicio de gestión de escuelas deportivas municipales y actividades físico-deportivas con el fin de asegurar la correcta realización del servicio acordado en su día con efectos del 1 de julio de 2013. En segundo lugar, se acordó también que se dé cuenta al Ayuntamiento Pleno de la presente resolución para que proceda a su ratificación y ulterior modificación. Ante la comunicación del contratista sobre la reanudación del servicio de las escuelas deportivas el 1 de julio, se consideró pertinente proceder a dejar sin efecto la intervención, dado que no resultaba posible convocar a este Ayuntamiento Pleno en cuanto a órgano de contratación con la necesaria premura para proceder a la interrupción del cese temporal del servicio público afectado. Por los puestos se propone ratificar la resolución de alcaldía de presidencia número 203/2013 antes mencionada. ¿Alguna observación? Bueno, estas preguntas y estas observaciones son para el Consejo de Deportes. Sí. Nos agradaría que nos explicaras el tema de que la gente que estaba contratada hasta septiembre y la gente que estaba contratada hasta juliol, porque la gente que estaba contratada juliol, el divendres pasado se les va a despedir y ha entrado una nueva empresa. La empresa que estava fent el servici antes, que era l'empresa Blau Esport, on té uns expedients, tant sancionador, informatiu com disciplinari, i el per què no s'ha pogut acabar aquests contrats en aquestes persones, de que estava el tema de les escoles d'estiu, i les escoles d'estiu se començaven el dia 1 de juliol i van ser despedides dues persones. L'empresa ha entrat ahir, i aquesta és una de les que ens agradaria que ens informaran. L'altra que ens agradaria que ens informaran era en quin estat s'encontra l'estat de l'expedient sancionador, l'informatiu i el disciplinari. Com pot ser que aquesta empresa hagi tornat a entrar? Una empresa que està, primera, està en un contenciós, segon, ella va suspendre el servici, l'Ajuntament vam assumir aquest servici, perquè en ningú moment nosaltres la van tirar, sinó que ell va ser el que va dir de no fer-ho. A l'Ajuntament, aquest servici a ell se li pagava 16.520 euros i gestionant-ho des de l'Ajuntament, enguany ha sigut de 11.658 euros. Contratant a quatre persones més que ell no tenia contratats i estaven treballant allí. Han fet un millor servici i econòmicament més barat. Per nosaltres, esteu rient-vos del poble de Castalla? No per res, sinó perquè han donat més apoio a les clubs. Les escoles deportives s'han gestionat millor. Han hagut gent professional. Econòmicament, les ha costat, està costant-nos 11.658 euros. Ell no ha justificat, en ningú moment ha justificat el treball que estava fent-se. Hi ha factures que no se li han pagat perquè ell no ho ha justificat i en el ple de condicions ho posa molt clarament. Llavors, ens agradaria
saber el per què esta empresa ha tornat a treballar per vostè. Bueno, anem a començar. En fi, em pareix, per la teua banda, em pareix un poc incoherent que em digues que estem fent molt del poble. Sí. Vale? Perquè el que nosaltres hem fet és simplement regularitzar una situació il·legal que vau provocar a vosaltres. Perquè no li vau pagar a l'empresa adjudicatària les factures que teniu que pagar. I quan uno no se li paga, al final no li queda més remei que dir me'n tinc que anar perquè no cobre. No perquè vulga, sinó perquè no cobre. I això és el que vau fer vosaltres, no pagar-li a l'empresa. Què va ocorrir ahir? Que vau intervindre el contracte. El contracte es podia intervindre. Deixem a part les qüestions del per què i per què no. Però el contracte tenia una intervenció fins al 19 de maio. I vosaltres la vau continuar en una situació il·legal e irregular. En un contenciós de subdelegació de govern. I això no ha passat mai en cada puesto així en la província d'Alacant. Per tant, jo crec que riu-mos, nosaltres no moran risc de ningú. Nosaltres simplement han llevat tot el que vosaltres havíeu desfet, per almenys en la situació del poliesportiu de Castellà. En quant a lo que dius de l'import, així estan els imports dels nòmines, ¿vale? Estan així. I són 14.787 euros, ¿vale? Perquè no comptes només el líquido a percibir, compta que n'hi ha una seguretat social i n'hi ha una retenció. Sí, està així. Però jo també tinc el mateix que tens tu, tinc jo. Sí, pues mira, mira en la part de coste total, eh? Coste, no mires la del treballador, el coste total, la millor... Eixa és d'abril, perdona, estic parlant. Sí, sí, sí. Eixa és d'abril i eixa és de junio. Una 14.787 i l'altra 14.556 euros. Però això, per comparar-lo correctament i com es deu de comparar, tenim que calcular que qualsevol empresa del món té un benefici industrial i a més està pagant-se-li un IVA. ¿Vale? Per tant, si fem la comparació com toca, resulta que vosaltres esteu pagant més diners del que tocava. O sigui, així n'ha de clar. Jo crec que tot el món ho pot entendre i és molt senzill d'entendre. O sigui, no hi ha més història. I l'únic que hem fet vosaltres ha sigut regularitzar la situació d'il·legalitat que havíem provocat. Ni més, ni més. Bueno, pues els dic sols una cosa. Signa una resolució d'alcaldia del número 361/2012 on a Vidal se li van pagar totes les factures llevades de dos factures del mes de novembre i de diciembre del 2012, però no per, del 2011, però perquè no estava ben justificada la faena. I si la faena no es justifica ben justificada, no es poden pagar aquestes factures. A Vidal se li deuen 41.000 euros soles de dos factures de 20.000 euros de dos factures i 21.000 euros es van extraure 3.000 euros de cada factura dels 16.000 euros perquè no estava ben justificat. I a lo millor és que a vosaltres vos donen una documentació i a l'oposició m'ho donen una altra. Perquè avui per avui, el mes d'abril, a maio i juny, estan justificades a 11.658 euros. Si en canvi ens agradaria de que ens donaren la mateixa informació que ens donen a vosaltres. És l'únic. L'únic que he dit és que els clubs han estat ben atesos, s'ha fet un millor servici, econòmicament és més barat i això que estàs dient tu, per supost que no estàvem pagant en ningú moment més diners del que tocava. Tenim la mateixa informació, Maite, però tu estàs llegint el net, ¿vale? I torna a repetir, ¿vale? N'hi ha un cost afegit, no és la nòmina només, és la seguretat social i són l'IRPF. I això està així, i això està ben especificat, i si vols ara t'ho passaré i ho veus, ¿vale? I veiem al final què és el que s'ha pagat dels treballadors contratats, a més, de forma directa, de forma il·legal e irregular. ¿Vale? Això és així de senzill, no n'hi ha més això. I el que estàs dient que se li deu, a l'empresa se li devien alrededor de 85.000 euros. Mentira. Això és el que tu dius. Mentira. Això és el que tu dius. Jo dirigis ara al pleno i feu el favor de respectar més els temps igual que el respectem nosaltres. Gràcies.
Això és el que tu dius, ¿vale? I això es pot, és fàcilment demostrable, si no n'hi ha, no, així no es té que amagar res, així es pot veure tranquil·lament i amb tota transparència. Això és el paper que tu traus, del que tu vas fer, però és que ahir n'hi ha a part moltes més que eixes. I tu saps, el que em faig, lamentable és que estigues donant una xifra que saps que no és de veres. És que això és el que pareix trist, al igual que els jornals i al igual que la contratació il·legal. O sigui, això és molt bonic de dir, però després això, l'informe està fent-se i al final es traurà, si això hi serà. En una poqueta de paciència ho traurem. Els contractes fins al 30 de setembre, les persones estan totes. Ah, bueno, a més això, sí, que m'havia oblidat. Els contractes, els únics que s'han cancel·lat eren fins al 30 de juny. Són els únics que s'ha finiquitat a tot el món. Els de juliol i fins a setembre estan mantenint-se els contractes que n'hi ha. Els únics que no són perquè s'ha absorbit l'empresa, ¿vale? Perquè n'hi ha un ERE i està obligat a assumir aquests contractes. Simplement això. Però els altres, que estan contractats per vosaltres, ell continua treballant el mes de juliol i hasta setembre. Puc contestar el moment de dir-li, de saber... No, ara, si n'hi ha alguna altra observació... Bueno, yo también quería opinar sobre el tema. Yo creo que esto parte de la base de que, vamos a ver, hace ya unos años en este país, en la Constitución española aprobamos la división de poderes en legislativo, ejecutivo y judicial. Y aquí hay cierta persona que se ha pasado eso, pues por donde se lo ha pasado. Y ese es el problema principal que hoy planteamos aquí. Y es que si una persona considera en su cargo de concejal que no se está llevando bien un servicio, que no se está justificando unas facturas, para eso está la justicia, para determinarlo. Lo que no puede hacer un concejal es venir, pensar a su prudente árbitro que no se está estableciendo bien el servicio y que no se está justificando y dejarle de pagar. ¿Por qué? Porque entonces sí que se está dando un servicio pésimo, porque la empresa dejará de pagar a los trabajadores y el servicio se verá afectado y luego el ayuntamiento será también el responsable. Los contratos con la administración son rígidos y lo que debe hacer un concejal es respetarlo. Y si entiende que eso no está bien, no es dejarle de pagar y ya está. No es tomarse la justicia por su mano, no se puede ser juez y parte. Se debe de llevar un contencioso administrativo y que decida. Porque yo considero que si aquí hay alguien que se ha reído de los ciudadanos de Castalla son el señor Tortosa y la señora Jimeno, no este ayuntamiento de ahora. Y además yo avalo esa decisión que han tomado porque creo que es la única forma de devolver las cosas legales, no entendiendo si han cumplido o no han cumplido el contrato la empresa, sino porque he tenido un contrato con el ayuntamiento y es lo que debe de ser. Y el contencioso administrativo después que decida. Pero como están las cosas, no se tenían que estar haciendo. Eso es mi opinión. ¿Alguna observación más? Bueno, yo no voy a entrar en la banda de la parte económica, simplemente yo ven que los incumplimientos totales del precio de condiciones es que son tan obvios que vamos, constituyen una infracción greu, pero en fin. Torne a dir que jo no sabia que ells varen, jo les veig segons moratros ho hem estudiat, i en el ple de condició tècnica és que n'hi ha 8 punts, i de 8 punts se n'infringeixen 4. Vull dir, estic així, si voleu es enumera, el punt 2A, serveis que ha de realitzar l'empresa, resulta que n'hi ha dos, com el bàsquet i el ciclisme, que resulta que les gestionen els corresponents clubs, o sigui, ja no, això està en el ple de condicions, que a més és el punt 2. Bàsquet i ciclisme, i en canvi, per ordre del Consell, ja gestionen els clubs. Per tant, ja no són 152 hores setmanals, sinó que són 144. I jo estic parlant dels incompliments de contracte, d'acord? En el punt 3D, on diu que l'empresa deu dispondre en plantilla de 5 llicenciats en educació física. Però quan es requereixen, com ve a dir el senyor Palma, perquè es considera que no està fent-se bé, aquesta documentació que acredite en les titulacions del personal docent, resulta que no s'acredita mai per la empresa aquestes titulacions. O sigui, ja tenim un altre incompliment. Resulta també que en aquest mateix punt 3D diu que tot el personal d'on està real tant la Seguretat Social, però el monitor de bàsquet i de ciclisme no ho està. De fet, crec que hi ha uns informes on es presenta davant del secretari ratificant que mai han tingut contacte amb Blau Esport. N'hi ha un punt 4, que això és tot, perquè és les funcions del director de l'escola, si ho creixen en tot, perquè en ningú moment es justifica el que hi ha plasma, que s'ha de fer, en ningú moment. Coses com programacions anuals, events, assessorament que hagi de l'Ajuntament, memòria, en ningú moment està documentat. En el punt 6,
aun estar reflejat tots els servicis que són objecte del contracte, diuen que deu de ser controlat i supervisat per els tècnics de l'Ajuntament. Això ho posa en el preu de condicions. I, des de luego, no n'hi ha cap tècnic o personal de l'Ajuntament que confirme que el servici i les hores prestades estiguen fetes de forma correcta. El que sí que hi ha és una declaració de l'alcalde, una declaració jurada de l'anterior alcalde, José Luis Prat, en el fecha de 21 de novembre, dient que s'ha complit degudament aquest servici d'hores i de coses. Després, si m'ho passem a les millores de l'empresa, l'empresa presenta unes obres d'acondicionament d'una oficina nova, que és la casa del conserge, on hi haurà un acondicionament, estic parlant des de la millora dels contractes que proposa Bravo Sport, d'instal·lació elèctrica, telefonia, acondicionament d'asseus, pintura, etc. etc. Aquest contracte és firmat, crec que en juliol del 2010, i a 1 d'octubre, quan es deixa de prestar el servici, encara no s'ha realitzat. I jo ara entro en una proposta de gasto del 13 de juny, en què hi ha una proposta de gasto, en aquesta millora es veu que la deu de realitzar l'Ajuntament. Vull dir, això són els incompliments que veig jo d'aquest contracte, a banda de les econòmics, que puguem estar més d'acord o menys, però els incompliments de contracte, vamos, són totals. O sigui, de 8 punts, infringint-ne 8, és causa de resolució del contracte. Gràcies. Y todo eso con un informe previo, como se estuvo hablando, quien lo debe de decidir no es el concejal, es el contencioso administrativo y es la justicia. Yo lo que quería decir es que se tienen que hacer las cosas bien y si se está incumpliendo el contrato, no somos nosotros los que lo tenemos que decidir, que para eso están los órganos judiciales, para decidirlo. Y si de verdad hay incumplimiento, pues ya lo dictaminará el juez, no nosotros. Eso es saltarnos por encima de todos los principios constitucionales y legales y es llegar a esta situación y es que el servicio de Castilla durante más de un año ha sido pésimo, pésimo, pésimo. Y las culpas para el concejal, que es el que tenía que bajar ahí abajo y dar la cara sin estar de acuerdo en todo lo que se estaba haciendo. Pues només a l'USA y bueno, ve a colación de lo que ha argumentado Álvaro. Poden haver aquestes discrepàncies o deficiències en quant al servici. ¿Vale? No dic que siga ni que no siga. Això es té que confirmar, es té que corroborar per informes tècnics, perquè al igual que no n'hi ha de que sí, doncs tampoc n'hi ha de que no, i això es té que confirmar de la manera correcta. Això està contemplat en el ple de condicions. I és que, a més, en el ple de condicions, el que refereix a modificació o resolució, en ninguno dels punts diu que l'Ajuntament o el concejal pot resoldre unilateralment sense més. N'hi ha, com bé ha apuntat ell, el puesto i les persones que tenen que fer-ho. O sea, entonces, això és el que l'anterior corporació va saltar. ¿Vale? Això va saltar. I això és el que va provocar tota la situació posterior d'il·legalitat en quant a contratació, etc. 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 Jo, personalment, no crec que el servici fora tan nefasto com s'ha intentat així presentar. ¿Vale? No dic que el millor hi hagi alguna discrepància o alguna cosa a millorar, sempre de tot és millorable, ho entenc així, però no crec que sigui tan deficitari com s'ha intentat presentar en aquesta cosa. A partir d'ahir, pues, nosaltres el que hem fet ha sigut simplement donar-li legalitat a la situació i ara s'estudiarà el que es tinga que estudiar i es veurà el que es tinga que veure, però en la tranquil·litat de que el que n'hi ha està dins de la legalitat. A partir d'ahí continuarem treballant. Bé, jo simplement per acabar aquest punt és dir-te que en el tema dels monitors vosaltres vau votar a favor del dictamen jurídic consultiu en vez de recurrir el contracte. Com que sé que ara apareixer ho trobeu tot i antes no ho trobar. Però bé, jo vaig que sempre li prou el tema i passem al següent punt. Vots a favor? Vots en contra? S'aprova el mayoría. El punt número 5 és aprovació, si és procedent, de l'expedient número 1/2013 de reconeixement extrajurídic de crèdits. Sí, sí.
se propone, de acuerdo con el dictamen que se aprobó con la Comisión Informativa de Hacienda, su parte resolutiva, aprobar el expediente número 1/2013 de reconocimiento extrajudicial de créditos con el siguiente detalle. Autorización, disposición o compromiso de reconocimiento de la obligación de la factura presentada por Laboratorio de Proyectos con domicilio en Arcelis Cordaces número 12 de Alicante en relación con los honorarios que se derivan del contrato de consultoría y asistencia para la adaptación del Plan General de Castalla por un importe de 60.753,07 €. Así como también aprobar, autorizar, disponer y reconocer la obligación derivada de la factura presentada por Antonio Vilaplana Torregrosa en relación con los honorarios profesionales que se derivan de la relación de cuatro proyectos diversos, como son mejora y acondicionamiento del camino de Fontes de Edad en la antigua explanada del ferrocarril en Castalla, mejora y acondicionamiento del camino de los Cancrellos y camino de Fontalfas en Castalla, acondicionamiento del camino del cementerio en Castalla y, por último, proyecto de acceso de los polígonos industriales de Castalla al casco urbano de la población a través de la Ronda Foya y el enlace con la carretera C811 de Castalla a Sax, todo ello por un importe de 46.010,73 €. Alguna observación. Vale. Aclarir un momento el tema de que diu que nosotros no pagamos estos proyectos. Vale, estos proyectos es les 60.753 € es de un plan general del 2007 que estaba gobernando el señor alcalde que está ahora, juntamente en el alcalde que era José Luis Prats, y vosotros no vau pagar estos proyectos. Per primera, no es que no les van pagar nosotros, sino que no les vau pagar vosotros. Segon, lo que son el resto de los proyectos que era Sandilla, que es la mejora del acondicionamiento, el tema del carrer Convent, lo que es la rotonda de ahí de la Ronda Falla, que pujava 46.010, esos proyectos es van demanar en el 2009, y que yo sabía no estaba gobernando, estaba gobernando José Luis Prats y el señor alcalde que ahora está. Entonces, nosotros vam fer una modificació de crèdits que la van presentar, i dins d'aquesta modificació de crèdits va ser la pujada de l'IVA, va ser el concert de Maldita Nerea, i juntament ahir hi havia, estava també ficats dins de les partides, estaven ficats aquests projectes per pagar-se. Ens van reunir en José Luis i en Candela un dia en l'ADL va dir, va voler com pagàvem aquests projectes també, i vam fer per lo menos de 2 a 3 reunions i al final no vam aclarir res perquè no vam arribar a ningú acord. I el tema que hi ha és que nosaltres, els tomos, ho vam trobar en esta legislatura, el tema que hi ha és que si vosaltres no vos voleu d'acord, vosaltres no podem pagar una cosa que nosaltres no l'han sol·licitat ni demanat. Esa és la primera. I segon, el projecte que l'any passat es va demanar per obres i servicis del carrer Convent està pagat, perquè en ningú moment vol dir que està pagat. Està pagat. Jo el que sí que ha demanat del projecte és ho ha pagat, no ho ha deixat pagar del projecte. Era la meva declaració que volia fer. Que no era la meva declaració. No, però l'exposició, ara tu contestarà per Antonio, però jo lamentablement he dit que eres una mentirosa. Vale, seré tot una mentirosa que vols dir. Fes el favor, que no t'ha tallat. Bueno, ja no me'n recordo jo el que has dit, però bueno, s'hauria de córrer. Bueno, a veure, respecte a les... a que vosaltres dieu que no aneu a pagar-li a les persones que han fet faena, perquè com anem sempre, per això arriba de 3, vosaltres les factures que venen no aneu a pagar-les. Per què? Perquè ho heu fet des de vosaltres, no? Seria així, no? El que has volgut dir tu és això. Que com jo no estava i ho va demanar l'altre, doncs jo no ho pagui. Doncs ara... Per favor. Doncs ara, totes les factures que vinguin, siga de qui siga, com per exemple d'este home o del que, no sé, dels treballadors mateixos no les paguen. Per què? Perquè està això. No sé, jo resumís tot això ahí, però bueno, això seria una cosa perquè ho va entregar tot el món. Però bueno, vaig explicar un poc la situació. Jo no sabia que havíeu tingut tantes reunions. Però bueno, però així era per damunt, jo crec que vosaltres vau esperar a dir
Com això, com aquestes partides són vostres, com no m'aproveu lo de la Nerea que ahir vol ficar la pata, que seguirà, això està ahí, eh? O sigui, volen dir, si m'aproveu lo de la Nerea, pagui l'altre, si no és culpa vostra. Pare ser que sigui això, però bueno, jo no ho he dit, és el que jo penso. Però bueno, ara vaig explicar les partides. Les partides són simplement que n'hi ha uns projectes fets d'unes persones, que n'hi ha un certificat d'un arquitecte de l'Ajuntament dient que això s'ha fet. N'hi ha una partida pressupostària que l'interventor la té paraeta i va pagar perquè està reconegut, la persona que fa feina està reconegut. Igual com és treballador d'ací, doncs la seva nòmina està reconeguda tot l'any, està guardaeta ahí. ¿Vale? Entonces, el problema és molt senzill, és dir, o jo no pague perquè ho han fet d'altres i així li arrimé davant el braç. Però bueno, a mi la sorpresa va ser a la setmana d'entrar amb l'altre ací, després de la moció de censura. Perquè li dic, Manolo, el senyor secretari, li dic, me puedes decir todos los contenciosos que hay, perquè com n'hi ha varios, però no veu que allí. Jo veig la sorpresa de que Antonio Vilaplana està en el contenciós en el juzgat, un oi, però per què? Va, però perquè no li paguen, com que no li van pagar, si això me'n recordo jo la primera setmana que vam entrar a tots els bars que van quedar en pagar-se. I jo, però bueno, el bar que claro, n'hi havia un senyor que va dir, no, això entre companyeros m'ho aclarim, entre arquitectes m'ho aclarim, i jo que ho vaig deixar i creia que estava pagant. Però que després la sorpresa és que el de laboratori de projectes, que és el que va fer el pla general, que això me'n recordo jo perfectament, que devia 60.000 euros i vaig estar en baix, Paco Tortosa, el senyor de laboratori de projectes i jo, i l'home diu, mira, són 60.000, però com jo entenc que al final no s'aprova tot, que no és culpa d'ell, era culpa de la política, doncs, igual com si ara s'aprova o no s'aprova, l'home havia fet la feina. Jo me'n recordo que li vaig dir, però vale todo lo que está hecho el trabajo? I fa, hombre, pues, si no canvia la ley, entre un 60 o un 70, vale. O sea, que ara demà vol modificar el pla general i val. Però bueno, l'home va dir, mira, jo si estoy dispuesto a hacer una rebaja. I jo creia que estava pagat, però la meva sorpresa és que no està pagat. Han consentit que se'n vagin al juzgat, que a l'Ajuntament va costar-li l'abogat, el procurador, les interessos, les costes i demàs, i les tasses al judici de l'hora. Quan això està reconegut per l'arquitecte municipal i, a més, per l'interventor que ho tenia per tant. Ahir, això per mi és, no sé, mal o no, mala fe és altra cosa, no dir mal, no? Això és tan mala fe. Entonces, si tu dius que no vols pagar lo de l'anterior, tot el matrimoni que tens que fer. Torna a dir-ho, els treballadors de l'Ajuntament demà no cobren perquè estan en contra. Així de senzill. Bueno, com ha fet una pregunta, li puc contestar. No havia partida pressupostària per pagar això. El dia que volvam assentar vas, estàvem el sobre, tu i jo, i tu vas ser un allí dins de les que vas dir que els projectes de sos que les pagara les que l'havien fet. Això assentaet tu ahir. El que passa que ara fer demagògia és molt bonic. És molt bonic ara dir que les demés han dit el contrari. Jo no vaig dir mai, a veure, jo no vaig dir mai de no pagar esos projectes. Ara, es tenia que corroborar. Jo no puc aplegar, jo no puc aplegar i dir que vaig a pagar això si de deberes no estava fet o no estava fet. Nosaltres al tècnic de l'Ajuntament ho vam preguntar i va dir, nosaltres l'hem vist, ells, nosaltres ens vam assentar, ells ho van corroborar, estava allà en el contenciós, quan nosaltres ens vam assentar i es va dir, va poder ser, però partida pressupostària per pagar el que era el plan general i per el que era les projectes, no havia partida pressupostària, es tenia que treure, perquè no havia. Això és una cosa, això és una de les coses que no està clar, està claríssim. Juan Antonio, però no facis demagògia, no digues que nosaltres no vam voler pagar. Tu vas dir que les que l'havien fet, però ara és molt bonic dir el contrari. És una expressió, perquè si tingués que fer cas, si tu m'hagués de fer cas a mi, no de la Nerea no s'hagués de pagar. Ah, jo dic, la Nerea que no es pague, i que el que ho hagi de fer que ho pagui. Ah, i això no vas fer cas, no? Per l'altre sí que t'interessa. No, jo no vaig fer cas. Ah, ja. I la Nerea s'ha pagat perquè n'hi ha 20.000 i 20.000 i 20.000 i no sé, i això hi serà, això hi serà. O sigui, per unes coses sí, per altres no, va bé. Com? Jo en el cas este, jo volia aclarir una cosa. El de la botella de projecte sí que està així el projecte, perquè sí està clar.
que el Pla General es va fer algo i algo que faci en l'Ajuntament. Però tot el que tenia, tots els projectes que havia presentat a la Pana, no n'hi havia cap de projecte sin l'Ajuntament. Es va tindre que demanar. I, a veure, jo ho sé perquè vaig estar revisant jo. Sí que li va tindre que demanar els projectes a Vilaplana perquè l'Ajuntament no costava que no hi havia cap projecte així. Ni demanat, ni físicament així. Simplement volia dir per això. Si no es va pagar és perquè no n'hi havia res que costara que tenia que pagar-se això. Això no és jo no puc dir la gestió que tu vas fer, si van dir que si el que va els projectes està reconegut, estava el crèdit retengut, estava tot, per tant, està. Jo no sé si a tu van dir, si no està, si no es promet. Jo això no t'ho puc dir, però aquest any, si per tot l'estament està reconegut, és que s'ha fet. No, si el que sí que està clar és que ara sí que estan, ara està físicament i en un CD. Però quan Vilaplana va presentar la factura, els projectes físicament de l'Ajuntament no n'hi havia cap. I això ho sap Juan Antonio perquè... No? Sí. No. Et dic que simplement jo no vaig a tu a discutir-te que és el que es van dir, que és el que vas trobar i que és el que no. Jo es crec que no, però aquest any, les coses no apareixen. Jo no sé, vull dir, que estic dient que vol, per favor, que jo no sé si, que no crec que la gestió que mirar ja, però no saber, no ho sé, però que no està, deixaran d'estar. És que, com has fet al·lusions, jo, mira, ara n'hi ha una subvenció que han aconseguit, que és per arreglar un camí, precisament, que vol aprovar la Diputació per a 10 dies. I aquest projecte qui el va fer? Algú que passa pel carrer, que vol valorar. Si el projecte es va fer Vilaplana, però que quan... I quan es presenta això? Fa any i mig, o menys, no? No, però... No, ja està, jo vull dir que fa... Aquest projecte fa any i mig que està, que ho heu presentat per altres, està dient que no estava. No ho entenc, no ho entenc, jo he acabat. No, aquest projecte que dius tu, es presenta en guany, Paure, és cert. Però no es presenta fa un any i mig, i fa un any i mig... Va dir que tu no l'has trobat, vale, que no tornem altra volta a pegar-li voltes. Alguna observació més sobre aquest tema? Vots es passa a votació. Vots a favor? Vots en contra? Per major resultat. El punt número 6 és aprovació si és procedent de l'expedient número 2/2013 de crèdits extraordinaris i suplements de crèdits que someten a aprovació de la corporació del ple dins del fixem pressupost prorrogat per a 2013. El expediente está compuesto, como acaba de decir la señora alcalde, de dos supuestos, créditos sostenibles y suplementos de crédito. Lo que son suplementos de crédito ascienden a 350.710,04. Compuesto por operaciones de mantenimiento y conservación, se pretende suplementar esa partida en 10.000 euros, estudios y trabajos técnicos en 40.000, y premios naturales en 190.000. Por lo que se refiere a otra área de gasto, que es producción de bienes públicos de carácter preferente, tenemos ayudas al estudio y ayudas libros comedor infantil, se suplementan en 24.000 euros. La partida a familias e instituciones sin ánimo de lucro, entre paréntesis AMPA y Sanric Valor, 1.200 euros. Y por último, contrato escuelas deportivas y actividades piscina, se suplementa en 85.510 euros. Y por lo que se refiere a créditos en el crédito extraordinario, que asciende a un total de 35.500 euros, se desglosa de la siguiente manera. Se concede crédito extraordinario a la partida dotación libros Biblioteca Municipal 2013 por 2.500 euros. Y a la partida denominada Inversión, Reposición, Camino, Caseta, Paradeta, SPI, 33.000 euros. En total, el expediente de créditos extraordinarios y suplementos de crédito asciende a 386.210,04 euros y se financia con cargo al remanente de tesorería para gastos generales por igual importe. Y se dice también que se exponga al público para que
se publique en el Boletín Oficial de la Provincia por plazo de 15 días a efectos de presentar reclamaciones y observaciones. Con la observación. ¿Sería alguna observación? Sí, yo dije sí. Bueno, pues me agradaría que hemos explicado la reparación y mantenimiento y conservación de 2.000 euros, estudios y trabajos técnicos de 40.000, infraestructuras de bienes naturales de 6.000 euros y contrato de escuelas deportivas y actividades de piscina de 6.000 euros, si resulta que a fecha del 22 del SIC del 2003, en lo que es promoción y fomento del deporte, encara queden 232.000 euros. Y aquí hay una partida presupuestaria para lo que era el contrato de las escuelas deportivas y la piscina de 356.187 euros y de momento solo se han utilizado 124.000 euros y queden 232.000 euros en 0,97 y con coche de puga trauce una partida en 85.000 euros. Entonces, esas son las que pues, me agradaría que el señor alcalde por pues, bueno, a veure, la partida de 10.000, el nom ja ho diu, no? Què diu? Que ho diu pues, per reparació i tal. Venia. Jo també ho veig i jo també sé el que és, però expliqueu el trasfondo de la... A veure, no m'agrada tallar. A veure, jo també estic veient que hi ha reparació, manteniment i conservació. Jo sé el que és, jo també sé el que és la reparació, sé el que és el manteniment i sé el que és la conservació. Ponerme el trasfondo de la red, que es lo que va a hacerse en preparación, que es lo que va a hacerse en estudios de trabajo técnico y que va a hacerse en infraestructura. Bueno, entonces, el trasfondo de la red no es el mateix que vosotros posáis para estudios teatrales, que va a pagar la idea. No sé cómo pretende su modificación, ¿vale? Reparación, mantenimiento y conservación, el nombre ya lo dice. 10.000 euros que no es nada. El 10.000 euros lo gastemos en cualquier informe. ¿Vale? De acuerdo. Si no quieres decir es como el agua está, tendrás que cobrar parte más algo. Lo que siga, reparado, ¿vale? Una. I, a més, des d'aquest dia que tu dius que estan caient més cases, estan caient més coses, perquè així no s'ha fet res. Nosaltres ens encontrem tots els dies, mira, avui mateix, una caseta s'ha forat la teula, informe de la policia, que ha dit que agarra tres. Tens que posar una partideta per a fer aquestes coletes. Doncs ara, hi haurà 20 o 30.000 euros més. I si al final d'any no m'han gastat, doncs passaran per la TEA, no et preocupes. Després, la partida quina vols saber? Ajuda i estudi... No. Doncs ja està, no? No, no, la del... La del contrat de les escoles deportives, ah, vale. Perquè s'han treu 85.000 euros i sí. Ja queden 232.000 euros. Vale, perdona. Perdona vostè. Vinga, a veure, no s'han tret de ningú lloc. Simplement això és un reconeixement
Porque el interventor, según la normativa, tiene que hacerlo de esa manera. Y no son 46.000 que estás teniendo tú en el papel, yo no sé lo que te has traído. Así no hay 86.000, yo no valí, valí de intervención. Porque esto está aprobado por intervención, no porque me lo tengo que pagar una persona porque me lo tengo la gana. Y yo no voy a entrar en el debate que si tú le debías 3.000 euros a la empresa adjudicataria, no, es mes, son 86.000 y pico. Y así son 86.000 y pico, ni han pagado intereses ni han pagado rentes. Y es contenciosos, igual les deben. Y si no les deben, pues que es calculo. Pero un contencioso administrativo de la empresa adjudicataria era simplemente decir que a mí no me han pagado. O si ahora, arriba, y el juez dice que le paguen a este hombre, pues ese contencioso se acaba, pero ya les ha pagado. ¿Vale? Un contencioso lleva, no falta ni llevarlo, automáticamente eso les lleva. Porque el motivo de la demanda ya no existís. Después, a la empresa Establado Esports, si no ho sabeu, ha hagut una altra sentència dient, que no té res que veure el 85.000, si no ho sabeu, ha hagut una altra sentència dient que el contracte de l'oficina que s'ha obligat i resulta que l'empresa millor, segons els tècnics de l'Ajuntament, nosaltres n'hi hem entrat, és que n'hi han votat. Vale, n'hi han votat, ni han fet ningú informe raro, ni la fórmula poligònic numèrica, això que diria, bueno, tot això no té res. I resulta que l'adjudicatària és Blau Esports. Ni més ni menys, I a més, com tu sabràs, l'empresa d'estat fiscal passava la mateixa factureta que Blau Esports, però després sempre passava una altra. 500, 600, és que el color estava roïnt, és que l'altre. O sigui, que no eren els 11.000 i pico, eren més. Vale? Sempre està, és que no val la pena discutir, si no era així al final, no sé. Jo crec que ja està prou explicat.
El punt número 11, coneixement de l'informe de tesoreria sobre el compliment de les places de pago del tercer i quart trimestre de 2012. Es un, ya ha sido también dado cuenta la Comisión Informativa de Hacienda, es el informe del tercer trimestre del ejercicio 2012 y del, no sabe, lo que es el saldo de tesorería del cuarto trimestre de ese ejercicio. El punt número 12, coneixement de l'informe d'intervenció, compliment d'obligacions de pago de, a tercer i quart trimestre de 2012. El informe que presenta intervenció señala que a final de los trimestres tercer y cuarto del 2012 no existe ninguna factura o documento justificativo para que hayan transcurrido más de 3 meses de desanulación en el registro sin que se hubiera tramitado el correspondiente expediente de reconocimiento de obligación o justificado por el órgano gestor, la ausencia de la tramitación de los mismos. Anem a presentar per urgència, no sé, imagina que les ha llegat a tot, no? Bueno, ha sigut, el que anem a presentar per urgència és el conveni d'entre l'Ajuntament de Castalla i les Torres Solars per a la implantació de la central solar fotovoltaica. El hecho de presentar-ho a justificar l'urgència és per primera, perquè ja s'ha resolt, és un contracte que no ha variat en lo que vau presentar vosaltres, salvo en el punt que vosaltres diem que era en la, en el que estigueren aquests diners, els 400.000 euros que aportava l'empresa, que d'alguna forma està, enteníem vosaltres que està incondicionat a una sèrie d'actuacions i vosaltres mos hauria agradat, com ha sigut així, que no estigueren condicionats a res, sinó a les necessitats prioritàries de l'Ajuntament. S'ha modificat com el tràmit de tot aquest projecte és molt llarg i farragós, hem entès convenient presentar-ho per urgència perquè vagi corrent els plaços i que ja a partir d'ara pues, pugui realitzar-se quan antes. Per tant... Vull fer un comentari a tot? Sí. Jo també. En el cas de... bueno, nosaltres aquesta urgència la votarem a favor i està inclús en la moció. Però vos recorde que en l'últim pleno, quan nosaltres vam presentar el projecte... Espera, vosaltres... primer votem l'urgència i després es votarà el parany. Es debatix. Si no, es presenta per què volem, després debatir. No, però serà ser un que s'ha de mirar. Jo, antes de l'urgència, sí que m'agradaria, vale, antes de votar l'urgència, no per res, sinó que si creeu que un conveni d'aquesta envergadura, si es pot presentar avui, per urgència. Pregunte. Crec que es debería de ser damunt de la taula, aprovar-se per resolució d'alcaldia i després presentar-ho a lo millor en el tema d'un pleno. Crec que una cosa d'aquestes no es fa, que ara en aquests moments es presenti damunt d'ací d'un pleno un tema de tan envergadura com és aquest. Molt bé el que vosaltres lo que ens podem creure de que sols ha canviat el punt que vosaltres esteu en discrepància, però potser pot ser que no. Entonces jo crec que una cosa d'aquestes deberíeu de pensar molt bé si és per votar aquesta urgència o no es votarà, o què menys, que si el pleno ha sigut a les 8 de la nit, que a migdia, este matí, esta vesprà, mos quedareu per telèfon, no? a l'oposició i que mos haguereu dit tan simple que és que aneu a presentar això per urgència i que simplement assentamos a veure si el conveni que de lo que havíem firmat nosaltres sols havia canviat ese punt de l'ordre del dia. De deberes, Juan Antonio Candela. Crec que és una cosa de, que voler, de pensar molt a veure, tio. No és vindre així sense haver-nos quedat i sense haver-nos consultat res. No per res, perquè hem firmat nosaltres aquest conveni, sinó per... Per això la posició està fora tu, ara ja sabem de que ha faltat el... No, si tu pots parlar, és que no s'apaga la cosa. A mi m'agrada que s'apagui. Podries tindre la relació està fora una cosa nova. Primera, que està assegut, vull dir, s'ha arreglat, o les persones no ho va passar migdia. És exactament el mateix que vau aprovar i que vam estar veient tots en la Casa de Cultura. No pegues cabotades. En la mola taula, nosaltres no anem a intentar no deixar res damunt de la taula. I primera, antes de firmar res, el que anem és a comptar en que el poble no estigui conforme i després el firmem.
no con los datos, que primero firmeo, fue lo que os dio la gana, y después venir a veure si ho tenia que firmar. Des de primer hora vos van dir a tota l'empresa i a vosaltres que el projecte, la castanya, vos pareix meravellós. No s'ha tocat ningú articular, salvo el que ara llegirem si s'aprova la urgència, que és en aquest article. Jo no sé si vas a creure que el contingut està igual o no està igual. És problema per això, es pot veure i després es pot exposar i es pot dir el que vulguis. Però jo us dic que això és tal qual ho ha dit, sense cap tipus de vagues ni res. Per tant, fet a l'exposició de l'urgència, has de votar. Vots a favor de l'urgència. S'aprova per una guia de procedir a debatir la moció. Si ara el secretari el nega l'article que s'ha canviat, com el secretari, tot el resto és igual. Se va a ver el que s'ha canviat. Se pretende aprobar el convenio de colaboración entre el Ayuntamiento de Castalla y las Torres Solar SL para la implantación de una central solar fotovoltaica, modificando la estipulación novena y el párrafo segundo de la estipulación tercera, que quedará redactada de la siguiente forma. Novena. En concepto de contraprestación por los márgenes generados por el proyecto, la mercantil Las Torres se compromete a ejecutar las actuaciones que el Ayuntamiento de Castalla, dentro del presupuesto máximo establecido, considere como prioritarias, atendiendo al estudio de necesidades mencionado a continuación. No obstante, la mercantil Torres Solar propone preferentemente actuaciones relacionadas con el desarrollo sostenible y la eficiencia energética. Y el párrafo segundo de la estipulación tercera quedaría del siguiente modo. Atendiendo al especial esfuerzo de la Corporación Municipal en apoyo de este proyecto por encima de las estrictas obligaciones administrativas, Las Torres establece una garantía económica de hasta un máximo de 400.000 euros que invertirá en las actuaciones que resulten oportunas y convenientes para el interés público, preferentemente, como se dice en la estipulación novena, en actuaciones de desarrollo sostenible y relacionadas con la eficiencia energética, tal y como resulte del estudio de necesidades elaborado por la mercantil en colaboración con el Ayuntamiento. El resto de las estipulaciones se mantiene en los mismos términos recogidos en aquel, es decir, en el convenio, cuyo texto obra debidamente diligenciado en el expediente. Y en segundo lugar, lo que se propone es que se faculte al señor alcalde presidente para la firma del convenio aprobado. Vale, ¿algún comentario? Ahora, el tema aquí ya. Firmat ese convenio, anem a sentar-nos tots a debatir el tema de que, va, de que esos 400.000 euros en què van a utilitzar-se? Sí. Vale. Anem a perquè com ens van trobar, ens van a trobar avui damunt de la taula, volem saber si a partir d'ara anem a trobar-nos-ho així o tots anem a estar... No. Jo no me recorde molt bé el conveni com estava, però crec que no modifiqueu res del conveni que vam presentar nosaltres en l'últim pleno. Vol dir que l'empresa l'únic que dia era que volia que aquests diners que anen a invertir-se, que fora per les guies renovables i tot el que ha comentat. Jo crec que no varia res del que nosaltres vam presentar i nosaltres crec que ho votarem en contra. Ho sento. Si tu creus que no s'ha de dir res, ho pots explicar. Clar està, si te'n recordes de l'altre, ja és condemniable. Però una cosa, en una d'aquelles es condicionava a uns determinades actuacions i en este d'alguna, i en este no es condiciona a ninguna, simplement a consensuar un projecte i sempre deixant-te la porta lliure a que en un moment tu pots consensuar en l'empresa unes determinades actuacions, però com es torna una qüestió de dies, sinó que va a ser llarga, es deixa la porta oberta també a qui té un cas de necessitat poder-lo utilitzar per una altra cosa. I bueno, tampoc vaig entrar en la interpretació d'un contra o l'altre. Sí. Si hi ha un canvi, suspensió. Ja tampoc ho convences si quan ho llegies no ho veus. No, però jo crec que en aquest cas, l'antic contracte, si heu modificat alguna cosa, crec que estava igual. Vol dir que els diners estaven posats, 400.000 euros, però simplement per actuacions que l'Ajuntament volia fer. Que ells recomanaven certes actuacions, però el contracte posava que els diners podien gastar-se en el que m'ha fet. No l'equip de govern, sinó tota la corporació. Bé, nosaltres entenem que no és igual i per tant, en la nova versió sí que estem conformes que l'anterior, doncs, estem conformes simplement. No,
si el dilluns, esta setmana que ve, vale, dona dilluns, esta setmana que ve, si arribarem a l'Ajuntament, mos podíeu donar aquest conveni? Sí. A veure, però d'ací al pleno ens pot passar un mes i l'acta del pleno, entonces, perquè com a segur per urgència si podem tindre. Quan començaran les reunions de tots els integrants per a retomar altra volta el que estàvem fent del reglament de participació? Gràcies. En quant a la primera pregunta, sí que retomarà el Consell de Participació Ciutadana. Qui serà responsable ara mateix dins de l'equip de govern, com és un tema que creiem important i que necessita el seu temps a l'hora de decidir qui serà la persona responsable, ho farem en un poc de temps i a raó d'aquesta decisió de qui serà la persona encarregada es retomaran les reunions per continuar treballant en el Consell de Participació Ciutadana. Només demanem un poc de temps que ens posem perquè posar el que és a començar en una legislatura, com que sigui a mitja, i entonces només demanem un poc de temps per posar-nos en ordre i a partir d'ahir continuar. No n'hi ha més preguntes registrades i... Però no les fem. Jo la registro, que la contesteu, jo ja sé la llei com problema. Però bueno, antes que algú volia fer alguna aclaració o alguna observació.
volia preguntar-li a Maite que em contestaré soles a una pregunta. No és per res, perquè com jo no he anat a l'Acadèmia de Comunicació ni ha parlat, sí que puc dir que així s'ha exposat a tota la gent el que jo cobre, de la forma que siga, és legal, per supost que és legal. I a més, dime que jo ha faltat la meva paraula. Seria la primera volta en la vida que ha faltat la meva paraula. Tu, contesta'm. Què es va dir a tu en el moment que van dir la collada? Què es van dir a tu? Què podia passar? Què podia passar en el moment d'apoyar-me a tu si arribàvem a la situació que vam arribar de tindre que treballar amb la? Què es van dir, Maite? Contesta'm, per favor. M'agradaria perquè m'has fet esa pregunta. Sí. M'agradaria saber-ho perquè m'has fet esa pregunta. Pues, sí, simplement. En els meus oïdos han arribat que si m'ha faltat la paraula, això va ser davant de tu, que jo vaig dir, Maite, contesta-li a la persona, al grup que estem allí, què exposicions van fer a tu en el moment que van dir d'apoyar-te, que va ser una decisió política en aquell moment que no va ser agradable, ni aquella ni esta. Però tu, si eres una persona política, com estic veient, eres política. Jo no, jo no. Jo em vaig guiar més pels meus sentiments de... perquè no em va agradar en aquell moment el que es feia i em vaig posar en contra d'allò i t'asseguro una cosa, jamás en contra de les persones. Però no em va agradar, i tu em dius de la política saps el que és i el que passa. I vaig voler fer el que vaig fer i tant vaig fer una cosa com després vaig dir si això passava i el dia antes que ho vaig dir, Maite, si esta persona, el José Luis, l'exalcalde, dimitís, això ho tinc que fer. Ho vaig dir així, no, Maite? Ho vaig dir? Dime que sí. Si no em digueres que sí, la que faltes a la paraula eres tu, eh? Estàvem la Rusa i jo, el de veres. Estàvem la Rusa i jo aquesta nit, per el que estàvem partint, i aquesta nit, ho vaig dir així, per supost que aquesta nit... A veure, el tema que hi ha, de lo que m'has preguntat, pues, com a persona que soc, vale? I perquè no vull clavar a ningú per el grup ni res, tu m'has fet aquesta pregunta, si aquesta nit em vas dir que aquesta persona que diria tenies que fer el que fer, per supost, però no vaig a dir res, d'acord? No vaig a dir. Bueno, però jo en aquest cas, jamás, no ho digues públicament, perquè com no ha anat, i de lo que cobre, de la manera que cobre, de lo que siga, es va dir en el pleno. S'ha dit on ha tocat, jo crec que és legal. Si no, jo no ho haguera fet, seria la primera volta en la vida que per una insignificància, perquè tu sí que em pots agrair, sí que em pots agrair que es vaig posar. I has estat 2 anys la primera alcaldessa dona en Castell. I ho vaig fer. Tu no em pots agrair. Tu m'has posat i tu em vas llevar. Exacte. És així, és que no ho dic perquè la gent s'entere, que no vull, jo no falte jamás la paraula, no la falta ningú, mai en la vida. Menys ara. Però que jo també tinc que dir-ho, tu m'has volat, tu m'has llevat, no hi ha més, no vaig a dir-te jo. Molt bé, estructureu el raonament. Sí, no, ja està, no, ja està. Però que tot és molt bé, ho volia dir-ho públicament per això, perquè és que pareix que jo hagi fet, no. Ho vaig fer antes d'una manera, perquè la política entra tot, ni és més ni menys, i tu, si tu seguis fent-ho, no es preocupen les pròximes, i la gent que es vota si es vol, si això és la política de Xina. El trono no està per a nadie eterno, i ni esto per a nadie tampoc, per això, doncs ja està. Em pensé que ho ha dit. Algú té alguna altra...? Jo volia fer una pregunta, si voleu contestar-me la contesteu. Però si volem, no, les preguntes es fan per escrit. Sí, no, això la fas. És una pregunta... L'escoltem, després la faràs per escrit i en el pròxim, tranquil·lament, doncs que s'hi contestarà. En relació a aquest pleno, el que ha ocorrit, el grup socialista ha presentat 2 mocions i vosaltres no heu votat. Això no és una pregunta, això és una reflexió que ho ha dit molt bé, però ara... No, és una pregunta. Saps? Sí, que no acaba. Aleshores, jo m'agradaria saber si a partir d'ara la vostra forma d'actuar va ser quan l'oposició presentem una moció, no me la deixeu exigir, vol dir no aprovo l'urgència i no es pugui exigir.
perquè crec que nosaltres totes les mocions que va presentar el Partit Popular es van aprovar l'urgència i es van llegir. Crec que per respecte a la democràcia haurien de deixar ser llegir-les. Simplement això. Sí, si estem així, estem per la democràcia i lògicament entenc jo que tots la respetem. Com vaig a protestar-te, jo no sé quin tipus de mocions i el que aneu a presentar, jo també podria dir, vosaltres a partir d'ara teniu que fer raonaments parcials d'algo en la forma que les feu, doncs depèn de l'edat. Doncs jo no sé, en funció, conforme les presenteu, i si ho entenem que són urgents i que són, doncs, no us preocupes que igual que s'ha fet tota la vida, doncs procedirem a emitir-ho i que així ningú n'ha condicionat per res, cada un emitir el seu crit, està demanant una cosa que no sé el que vendrà a l'any que ve. Bé, jo simplement ho dic per respecte a altres grups polítics i a deixar que no, si teniu que començar a tirar respecte, no, respecte, jo el tinc sobradament demostrat, jo el primer, jo soc el primer que respecte a tot el món i espero que tots ens respecten a mi. Jo intentaré ser equànim en tots, intentar que sigui sempre el més just. Una altra cosa és que tu vulguis variar les regles del joc o que vulguis que jo us diga com vaig actuar dins de l'abanic o de la forma de procedir. Ja depèn de quan vinga, vull dir, el que tu facis és preguntar, perdonar, però és mal intencionat. Sí, tinc una pregunta i un problema. Estic el mateix, fes-ho, però que està perquè jo entenc que no és una pregunta, simplement és una reflexió, però les preguntes es fan per escrit, tu ara la dius, en pròxim la presentes per escrit i si tens que donar el tractament corresponent. No funciona així. Perdona, no funciona així, jo sí que sé com funciona, per favor, apaga el micro, jo sí que sé com funciona, per tant, ja no hi ha més preguntes escrites, s'ha acabat.